Ara, que us hagi agradat tot aquest recital. I ara, tots els participants, cap dalt, que us cantarem l'última cançó, que esperem que ens acompanyeu. I, bueno, tindria que dir, un moment, sisplau, que algú ha perdut les claus del cotxe. Sisplau, que se'ls ha deixat al lavabo. Mire, que mireu, a veure què li fan falta. Sí. Ah, les dona la Dolors. Amb les contrasenyes. Deixaran entregades. La cançó diu que aquesta terra és la nostra terra. Què més voldríem? Què més voldríem que fos nostra? Però hi ha alguns que s'ho creuen fins al límit de poder-la destruir amb bombes, amb guerres, matant gent, i això hem de mirar d'acabar-ho. No ho podem fer nosaltres. Però potser s'hauria de fer una crida bastant important en aquests polítics de les altes esferes que diuen que ja n'hi ha prou, que s'ho facin mirar una mica més i que n'aprenguin una mica. Perquè les noves generacions que vindran, per això sí que podria ser nostra la terra, per deixar-la cada vegada una mica més neta i millor. Esperem que algú es decideixi fer-ho alguna vegada. No sé qui serà, però bueno, potser hi haurà algú, no? Nosaltres ho intentarem, cantant aquesta cançó. I és nostre el mar, i aquests turons, i aquesta vall, i el cel del blau, i el fons del mar. Tot això és nostre de veritat. Sense transgènics, no volem les nuclears. Volem un cel sense amenaces, la pluja neta pels nostres camps. Contra les guerres, sempre lluitem contra la fam, perquè els nens de tota la terra puguin créixer, riure i jugar. Estics més nauti, aranya blanca, et verdes prats, et buider aigua, era bona aigua en qui Balaguer sueña era terra, era sua gent.
s'ho heu passat bé? Esperem haver aconseguit el que preteníem. Moltes gràcies per haver vingut i bona nit, que ja és molt tard. Vale? Gràcies a tots aquests participants tan fantàstics que han vingut a fer-nos divertir un rato.